Bon dia, benvingudes i benvinguts a l'acte d'inauguració del nou curs acadèmic 2022-2023 de la Universitat Rovira i Virgili. Consellera, benvinguda a Tarragona. Alcalde, rector, resta d'alcaldes, resta d'autoritats, membres de la comunitat universitària que ens acompanyeu avui en aquesta aula magna i aquells que ens seguiu també per streaming, avui divendres 7 d'octubre en un acte d'obertura de curs ja sense restriccions per la Covid-19. Es tracta de l'inici oficial d'un curs ja en plena normalitat postpandèmica que de segur tota la comunitat universitària té moltes ganes d'emprendre. Parlem doncs d'un capítol més d'aquesta institució que des dels seus inicis el que ha buscat ser ha estat el motor del talent del territori. Jo sóc la Clara Marchiegui, graduada en Periodisme per la Facultat de Lletres d'aquesta mateixa casa, de la Universitat Rovira i Virgili, i seré qui us vagi guiant al llarg d'aquest acte oficial d'inici del curs. Comencem doncs amb unes paraules del rector, del doctor Josep Pallarès. Molt bé. Benvinguts i benvingudes a aquest acte d'inauguració del curs. En primer lloc, us demano que fem un minut de silenci en memòria dels membres de la comunitat universitària traspassats aquest curs 2021-22 i en especial els familiars dels membres de la nostra comunitat universitària. Bé, després d'aquest minut de silenci en record a totes aquelles persones de la comunitat universitària que ens han deixat recentment, donem la paraula a la secretària general de la Universitat Rovira i Virgili, la senyora Maria Jiménez. Endavant. Moltes gràcies, Clara. Bon dia a tots i a totes. Rector magnífic, senyor Josep Pallarès, honorable consellera Gemma Geis, senyor Enric Carreras, president del Consell Social, alcalde de Tarragona, senyor Pau Ricomà, rectors, rectora, autoritats, companyes i companys. Bon dia a tothom. Segurament serà més llarga la ronda de salutacions que no pas la meva intervenció. Com a secretària general presentaré el vídeo en memòria del curs anterior, curs acadèmic 21-22.
És sabut per tothom que el curs passat va finalitzar amb una convocatòria electoral i amb un canvi al capdavant de l'equip de govern de la nostra universitat. I, per tant, el resum que us presentem és del darrer curs, és un recull de les principals dades d'activitat portades a terme en àmbits tant de docència, de recerca o transferència, entre altres, encara sota la gestió de l'anterior equip de govern. Els convido a que puguin gaudir d'aquest visionat on es destaquen aquells punts que són més rellevants. Gràcies. Benvinguts a l'acte institucional d'obertura d'inici del curs acadèmic 2021-2022. El curs acadèmic 2021-22 va representar el retorn a la normalitat presencial després de la pandèmia per Covid-19. Des del principi es va habilitar l'activitat presencial plena, tant per al personal docent i investigador com per al personal d'administració i serveis i també per la docència. La inauguració oficial es va celebrar amb la presència de la consellera de Recerca i Universitats, Gemma Geis. El catedràtic de la URB, Urbano Lorenzo, va impartir la lliçó inaugural sobre la Covid i l'impacte que va tenir en la salut psicològica. Així mateix, en el decurs de l'acte, es van reconèixer les tres persones que va representar la transició de la Universitat de Barcelona a la Universitat Rovira i Virgili. Joana Noguera Arrom, darrera presidenta de la divisió setena dels centres universitaris de la UB al Camp de Tarragona. Josep Maria Bricall, rector de la Universitat de Barcelona entre els anys 1986 i 1994. I Joan Martí Castell, primer rector de la Universitat Rovira i Virgili. D'aquesta manera, amb la inauguració del curs, iniciàvem la commemoració dels 50 anys dels Estudis Universitaris de Filosofia i Lletres i de Química a Tarragona i dels 30 anys de la Universitat Rovira i Virgili. Per recordar aquesta doble efemèride, es van organitzar actes a tot el territori on la universitat té campus i seus. Els Estudis de Lletres i Química també van organitzar actes en què es va implicar tota la comunitat. Docència. Durant el curs passat es van impartir 61 titulacions de grau. Les principals novetats van ser el grau en Enginyeria Matemàtica i Física, el doble grau en ADE i Màrqueting, el primer conjunt d'una universitat pública i un centre privat a Catalunya, el grau en Química amb menció dual, la primera que s'implanta en un grau en Química a l'Estat espanyol, i el mínor en Emprenedoria Social i Objectius de Desenvolupament Sostenible com a formació complementària als estudis de grau a màster. Alhora, es van oferir 53 màsters, 23 dels quals eren interuniversitaris, 3 eren Erasmus Mundus i 16 es van impartir íntegrament en anglès. Hi va haver 12.113 estudiants matriculats de grau, un 2,9% més que el curs anterior. En màsters van sumar 1.894, amb un increment del 3,7%. De la seva banda, el Centre de Formació Permanent de la Fundació URB va impartir 67 títols propis de postgrau i altres cursos de formació contínua, amb un total de 3.448 participants. Recerca i transferència. Els 25 programes de doctorat de la URB van tenir 1.390 estudiants, un 7% més que el curs anterior. Es van defensar més de 140 tesis doctorals i es van formalitzar 9 doctorats industrials. El programa Martí Franquès va continuar rebent recursos propis per incrementar les places predoctorals. Així, es van oferir 25 places noves que s'afegeixen a les 105 dels 3 cursos anteriors.
Pel que fa als resultats de la recerca, el personal investigador de la universitat va publicar 1.882 articles indexats en bases de dades internacionals, Web of Science i Scopus, un 11% més que el curs anterior. Es van destinar més de 36 milions d'euros a la recerca, dels quals 25 van ser recursos captats per via competitiva, sobretot de convocatòries estatals. A més, 64 investigadors postdoctorals es van beneficiar dels més de 5 milions d'euros rebuts del Ministeri d'Universitats Fons Next Generation de la Unió Europea pel programa d'atracció de talent postdoctoral requalificació Margarita Sales, Maria Zambrano. Pel que fa a l'atracció i reconeixement de talent, cal destacar el catedràtic Jordi Sales, com a investigador molt citat, i els investigadors Marta Sales i Lluís Marçal, que han rebut la distinció ICREA Acadèmia. Amb relació a la transferència, l'any 2021, la Fundació URB va gestionar 417 projectes i ajuts amb 227 empreses, amb un import de 5,6 milions d'euros, que representa un increment del 3% respecte a l'any anterior. També va contractar 255 persones. D'altra banda, es van crear dues noves empreses derivades, spin-off, i es van reconèixer tres empreses emergents, start-up. La universitat va aconseguir 2 milions d'euros per dos nous grans equipaments, un espectròmetre de masses d'alta resolució i un espectròmetre de fotoelectrons de raig X a les convocatòries del Ministeri de Ciència i Innovació per adquirir equipament científico-tècnic i per infraestructures científiques i tècniques singulars. Estudiants. Al curs 2020-21, els estudiants de la URB van rebre més de 9.100 beques i ajuts, un 4,6% més que el curs passat, per un valor de 8,8 milions d'euros. La URB i el Consell Social van destinar 78.800 euros al programa d'ajuts de matrícula per a estudiants amb dificultats econòmiques per causes sobrevingudes vinculades amb la pandèmia. Les jornades de portes obertes van acollir 2.975 assistents presencials, un 20% més que en la darrera edició presencial, que va tenir lloc l'any 2019, i a més, es van realitzar sessions en format virtual. Després de dos anys, la Fira de l'Ocupació va recuperar la presencialitat en quatre campus diferents. Aquest espai de trobada entre el teixit empresarial del territori i estudiants i titulats ha incorporat com a novetat activitats de networking per generar noves oportunitats laborals i ampliar la xarxa de contactes professionals. En l'edició 2022 hi han participat 144 empreses i uns 2.000 estudiants i persones titulades. Persones. El pressupost de la URB per l'any 2021 va ser de 111,5 milions d'euros, dels quals una part important es va dedicar a finançar la plantilla, de 3.100 persones, 2.382 com a personal docent i investigador i 718 com a personal d'administració i serveis. Pel que fa al personal docent i investigador, durant el curs passat es van convocar concursos per cobrir 16 places de professorat funcionari, 28 places de professorat laboral i 7 places de professorat agregat. En referència al personal d'administració i serveis, es van convocar concursos per 15 places de plantilla per estabilitzar personal interí o temporal. Internacionalització. Durant l'any acadèmic 2021-22, la URB va acollir l'Aurora Bianual, una trobada que va convocar més de 120 membres de l'Aliança. Gràcies a l'acord multilateral de mobilitat entre els membres d'Aurora signat durant aquesta trobada, els estudiants de la URB van tenir accés a un centenar de cursos de diferents universitats europees i 17 es van poder formar en beca. També es va posar en marxa una nova convocatòria de mobilitat per a PAS i PDI i 3 per a estudiants. El curs 2021-22 es van posar les bases per als nous programes conjunts, com el Màster Europeu en Societat Digital i Ciutadania Global, i es van planificar nous cursos i activitats a través del campus virtual d'Aurora per al curs vinent. Pel que fa als rànquings, la institució es va mantenir en el número 200 de les universitats del món en la classificació d'impacte del Times Higher Education 2021, que reconeix les universitats per l'impacte social i econòmic basat en els 17 objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides. La URB es va situar en primera posició estatal en els objectius d'igualtat de gènere i acció pel clima.
A més, segons el Times Higher Education Young University Rankings, la URB va ocupar la posició 164 del món entre les millors universitats de menys de 50 anys i es va mantenir en posicions destacables del prestigiós Academic Ranking of World Universities. Compromís social. La institució va posar a disposició de tota la comunitat el decàleg d'alimentació i estil de vida saludable i sostenible, una sèrie de recomanacions per fomentar bons hàbits i millorar l'estil de vida. També va redactar el nou pla de voluntariat de la URB, que va obrir una nova línia de voluntariat ambiental. La Nit Europea de la Recerca va tornar a la presencialitat i va plegar més de 2.000 assistents. A banda dels cicles i les activitats de divulgació habituals, com els tallers, monòlegs i les rutes científiques, es van iniciar dos projectes nous, un de dedicat a la ciència i als castells, i un altre per parlar de la ciència a través de sotagots. Aquestes activitats van arribar a milers de persones de tota la demarcació. Continuant amb l'estratègia de destacar el valor de les dones en l'activitat universitària, la URB va conferir el títol de doctora honoris causa a Pilar Galán, que al llarg de la seva carrera ha contribuït decisivament a canviar el paper de la nutrició sobre la salut i sobre el risc de desenvolupar malalties cròniques, i a Maria Vallet, pionera en l'ús de materials bioceràmics per generar teixits ossis. Pel que fa al compromís amb la gestió ambiental, la URB va aprovar el nou Pla de Sostenibilitat Ambiental i Acció Climàtica 2021-2030. El document preveu dos objectius centrals: reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle en un 60% respecte de l'any 2005 i preservar i recuperar la biodiversitat local i global, a fi que el 2030 un 10% de les zones verdes dels campus estiguin destinades a promoure la biodiversitat. Com a exemple de la contribució de la URB a la sostenibilitat ambiental, es va inaugurar el nou carril bici, promogut conjuntament amb l'Ajuntament de Tarragona entre els campus de Ses Salades i Catalunya. Governança. Quan la governança, el 10 de març passat, es va publicar al DOC el nou estatut de la URB, que el claustre universitari havia aprovat el 5 de novembre de 2021. El 25 d'abril es van convocar les eleccions a rector o rectora, que per primera vegada van ser electròniques, a les quals es van presentar tres candidatures: Maria José Figueres, Mercè Gisbert i Josep Pallarès. A la primera volta van passar dues de les tres candidatures, les encapçalades per Josep Pallarès i Maria José Figueres. Després de les votacions en segona volta, de l'1 al 3 de juny, la comunitat universitària va escollir Josep Pallarès, rector de la URB, amb el 55,77% del vot ponderat i la major participació de la història de la universitat. El 17 de juny va tenir lloc la presa de possessió del nou rector i el seu equip, en un acte presidit per la consellera de Recerca i Universitats, Gemma Geis. Tanquem el curs 2021-2022 amb la satisfacció d'haver recuperat la normalitat i encarem el primer curs de l'era postpandèmica. Serà un curs en què la nostra universitat s'eixampla territorialment, ja que per primera vegada oferim estudis fora de l'àmbit de la demarcació de Tarragona, amb la posada en marxa de 40 places del grau en infermeria a Vilafranca del Penedès. Més enllà de cursar graus, postgraus o màsters, volem que l'estudiantat també s'hi impliqui al màxim i ho faci participant i decidint part del pressupost de la universitat o organitzant el que a partir d'aquest curs serà la festa major de la URB. Us animem, doncs, a fer-vos vostra la universitat i us donem la benvinguda al curs 2022-23. Donem ara la paraula a la persona encarregada de la lliçó inaugural d'aquest nou curs 2022-2023 de la Universitat Rovira i Virgili, que inaugurem avui en aquesta aula magna del campus Catalunya. Tots plegats els parlo del prehistoriador i llicenciat en Filosofia i Lletres per la Universitat Autònoma de Barcelona l'any 1976, el senyor Eudald Carbonell. El mateix que es va doctorar en Geologia del Quaternari a la Universitat Pierre-Marie Curie de París i en Geografia i Història a la Universitat de Barcelona uns anys més tard. Col·laborador del Consell Superior d'Investigacions Científiques i professor de la nostra universitat, de la Universitat Rovira i Virgili, entre el 88 i el 91. La mateixa universitat de la qual és catedràtic de Prehistòria,
des de l'any 1999, una institució que el va portar a impulsar un equip de recerca transdisciplinari que es va materialitzar en la creació de l'Institut Català de Paleoecologia Humana i Evolució Social que va dirigir fins al 2015. Ha estat al capdavant de nombroses excavacions en jaciments europeus i africans, entre les quals hem de destacar les de Tapuerca i la de l'Abric Romaní. Precisament a Tapuerca, el recent guardonat amb el Premi Nobel de Medicina, Svante Paabo, va identificar ADN nuclear de fa 400.000 anys en les restes del fèmur d'un homínid, tractant-se del material genètic humà més antic obtingut fins ara. D'entre tots els seus treballs, cal destacar també l'article publicat a la revista Science de la mà d'altres membres de l'equip de Tapuerca amb el títol A Hominid from the Lower Pleistocene of Tapuerca, Spain, Possible Ancestor to Neanderthals and Modern Humans, que donava a conèixer l'homo antecessor. Les primeres restes s'havien 94 a Tapuerca amb una cronologia de sobre 800.000, una descoberta que el que feia era avançar uns 300.000 anys l'arribada de les primeres poblacions humanes al continent europeu. Fins llavors, la comunitat científica havia defensat que no hi havia hagut ocupació humana fins feia 500.000 anys. I l'equip del professor Carbonell va trencar d'aquesta manera el paradigma. Eudald Carbonell destaca per la seva defensa de la socialització de la ciència i de la tecnologia i autor de nombrosos assajos on exposa la seva visió sobre la condició humana, profundament influenciada, entre altres, per la seva formació com a paleantropòleg. Nomenat professor distingit de la Universitat Rovira i Virgili l'any 2003 i guardonat també, entre altres, amb el Premi Príncep d'Astúries d'Investigació Científica i Tècnica com a codirector de l'equip d'investigació de Tapuerca i amb el Premi Nacional de Pensament i Cultura Científica, li demanem, si us plau, que pugi a l'escenari per iniciar la lliçó inaugural d'avui titulada El futur de la humanitat. Bon dia, consellera, president del Consell Social, alcalde, secretària general, autoritats, amics, col·legues, tots els que esteu presents aquí, secretàries, ja penso que no en deixo ningú. El rector... Fixeu-vos que em deixo la persona responsable de que avui estigui aquí. Jo no sé si és una qüestió psicològica o... Però si avui estic aquí, precisament es deu a que el rector em va trucar, estava al camp, com sempre, i vaig rebre una trucada, un avís, que em trucava el rector, i precisament el rector em va dir, escolta, hauries de fer aquest any la lliçó, bueno, l'obertura de curs. Òbviament soc professor de Rovira i Virgili. Dic moltes coses que no perquè no tinc temps, però això era molt difícil dir que no. Per tant, suposo que m'ha jugat una mala passada aquesta, o que em truquessis per pertorbar la meva tranquil·litat científica i intel·lectual. Avui són 30 minuts, llegiré, volia fer-ho sense llegir, però em penso que és important perquè és una reflexió que està molt encadenada i és producte de molts anys de pensar sobre el futur de la humanitat. Ja veieu que no m'hi poso per poc. I començaré per dir per què fem prospectiva als arqueòlegs. Com que parlaré del futur, vull comentar-vos primer per què fem prospectiva. No sabem què passarà en el futur, però hem de prospectar la nostra espècie per superar la selecció natural i prendre part activa en el nostre procés evolutiu. Cal, per tant, actuar com a espècie conscient i, per tant, operativa. Si fem aquest exercici, se'ns presenten alguns escenaris que ara us intentaré explicar i que ens han d'ajudar a prendre decisions per assolir una millora de la nostra espècie. Ens movem en una dialèctica històrica de gran complexitat, no només per entendre el nostre procés autoecològic, sinó que hem de trobar la manera d'incloure i alhora ser alternativa dels processos de la biocenosi del nostre planeta. Si aconseguim aquests objectius de cooperació, de reciprocitat i d'inclusió,
biològica i social, haurem fet un gran salt cap a la posthumanitat. Els avenços biotecnològics, tecnològics, sense estricto, han d'estar de manera clara sincronitzats amb una voluntat de transformació humana. La nostra espècie és l'única que pot desenvolupar aquesta consciència planetària i contribuir a la nostra supervivència, si ho fem bé, a la supervivència d'altres espècies. Esquilmar els recursos del planeta és pa per avui i molta fam per demà. Aquests plantejaments per a una evolució responsable i un progrés conscient s'han de portar a la pràctica amb un consens d'espècie. Les adquisicions que ens han fet humans constitueixen la memòria del nostre sistema de vida, progrés i, per tant, són la base de la nostra pròpia evolució. Des d'aquesta perspectiva, hem de metabolitzar aquestes adquisicions, de manera que ens serveixin de substracte pel futur de la nostra espècie. Bàsicament, el coneixement, l'experimentació, la monitorització, l'organització de dades associades a les matèries primeres i l'energia en el marc de la consciència crítica de la nostra espècie. Encara que plantegem escenaris inferencials o fem extrapolacions del nostre món actual on vivim, sabem que hem d'actuar accelerant o frenant els diferents processos evolutius en els que estem immersos. Ara mateix, la producció, la comunicació i la tecnologia estan lligats a teories físiques, químiques, biològiques i socials que intenten explicar la realitat de la nostra vida, per tant, allò que ens envolta, i també la nostra mateixos com humans. Aquest és el nostre punt de partida, d'explicar per què som humans. He d'admetre que prospectar el futur de la nostra espècie és una de les qüestions que han revelat més el meu interès pel coneixement humà. Això deu ser perquè em faig vell. Des d'aquesta perspectiva, sempre que he tingut ocasió, en els meus treballs, assajos, opuscles, llibres, que he publicat, aquesta temàtica ja hi ha estat present. Aclarim que no es tracta de convertir-nos en profetes de la nostra pròpia evolució, utilitzant la bola de vidre del coneixement i especulant sense més i més, sinó que el que es tracta, repeteixo, és prospectar el futur, com ja estem fent alguns professionals de l'arqueologia i de la paleontologia amb el coneixement del passat. Ho hem de fer des del coneixement de l'evolució humana, conformada per les ciències de la vida i de la Terra, així com per les ciències socials. És d'aquesta manera que s'està intentant conèixer, prospectar aquest futur. Els professionals de la història, de l'arqueologia, de la paleontologia, utilitzem per portar a terme aquesta tasca l'enginyeria inversa per poder conèixer i reconstruir a partir de registres, productes de la memòria del sistema, saber com ha estat la vida i l'adaptació de les espècies del nostre gènere des de fa més de 3 milions d'anys. Ara es tracta de plantejar escenaris de futur sobre com podrà ser la nostra humanitat, prospectar-ho i inferir-ho des del que avui sabem. L'única perspectiva que em pot acostar a la realitat futura de la nostra espècie només es pot plantejar a través de diferents possibilitats. És a dir, establir diferents escenaris, des dels probables fins al més proper als que presenten la ciència-ficció. No ens hem d'oblidar que les prediccions sobre el nostre futur obeeixen, han d'obeir a coneixement i a pensament actual i passat. L'esdevenir encara s'ha de construir. Amb això vull dir que encara que no controlem mètodes i tècniques noves emergides i que sorgiran de d'altres teories que ara desconeixem i poden canviar totalment el nostre plantejament panoràmic actual, obrim possibilitats que de moment encara desconeixem. Postulem, per tant, diversos escenaris de desenvolupament a partir d'ara. Amb tota probabilitat, algun serà factible. Imaginar, prospectar, postular, predir a partir del coneixement científic. És la nostra forma, la tasca fonamental. Escenaris i treballar per un progrés conscient, repeteixo, i per una evolució responsable. Ha de ser la nostra prioritat
com humans per assolir l'escenari que consensuem com a espècie. Queda clar que si no hi ha acord sobre aquesta qüestió, la selecció natural actuarà com ha fet fins ara i ja sabem quin pa hi dona quan actua la selecció natural. Els mecanismes humans que hem de posar en moviment són sobretot la socialització de la tecnologia. Com sempre hem insistit, la consciència operativa i la consciència d'espècies socialitzades. Aquests conceptes són claus per assegurar la construcció de la nostra continuïtat específica. El balanç entre el que estem impel·lits per la nostra pròpia evolució, les contingències naturals, la capacitat de control social d'aquest procés seran els vectors bàsics per tal que hi hagi algun dels escenaris que ara proposaré. Són cinc. Col·lapse, extinció, continuïtat, homex novo i la diversitat específica. Es tracta de cinc escenaris perfectament plausibles. Els escenaris futurs de la revolució de la nostra espècie. El col·lapse. Quan parlem del col·lapse no parlem de la teoria del Dwight del Richard Dawkins, encara que aquesta teoria pot estar continguda en aquest col·lapse més sistèmic i estructural. No es tracta del col·lapse del sistema industrial o al final del capitalisme, que també, sinó de les conseqüències que comporten les convergències de canvi climàtic, energies alternatives, consum exponencial convergent, disminució de matèries primeres i globalització. L'horitzó de socialització tecnològica, el creixement demogràfic i el seu impacte en el medi i les contradiccions que genera la interacció entre humans no s'han processat bé i encara menys s'han metabolitzat. Les conseqüències són reajustaments que en aquesta ocasió seran estructurals i sistèmics. Els uns vermells ja estan encesos. La humanitat està abocada al col·lapse si no canvia de manera d'adaptar-se al sistema Terra. Els mecanismes econòmics i socials pels quals ens regim tendeixen a l'homogeneïtzació biològica i cultural de la mateixa i contribueixen al desequilibri ecosocial del nostre planeta, influint la tendència al canvi abrupte del clima, resumint, un desastre si no es canvia la manera de fer. Les conseqüències d'aquesta sincronia comencen a notar-se en les formacions socials humanes, que no tenen eines per solucionar els problemes que la seva dinàmica provoca. Adaptar-se a través de les nostres adquisicions tecnològiques i socials és una via de probable sortida del col·lapse. La nostra espècie no s'havia enfrontat mai en aquest tipus de situació universal, producte de la globalització. La quantitat ingent d'energia per connectar el planeta ja va posar en perill els humans durant la Primera i la Segona Guerra Mundial, amb la pèrdua de més d'un 10% de la població de forma directa o indirecta com a conseqüència del conflicte armat. Va ser el primer vist del que costen els canvis i les transformacions en la nostra espècie. Ara la revolució científica i tecnològica socialitzada provocarà una descàrrega demogràfica, probablement, de gran magnitud fins que se senti i es socialitzi. Estar preparats per al col·lapse és una necessitat estratègica, ja que aquest escenari forma part d'un procés de coll d'ampolla que generarà frustració i dolor, però que possiblement passarà amb rapidesa. Segon escenari, l'extinció. Un altre escenari possible és l'extinció de l'actual humanitat representada per l'Homo sapiens. La desaparició de tots els espècimens humans en un període més o menys llarg de temps, com ha passat amb la pràctica totalitat de les espècies del planeta, té una alta probabilitat, cada dia més. La diferència entre col·lapsar i l'extinció és òbvia. Mentre que el col·lapse pot ser un episodi catàrtic o catastròfic, però reversible, l'extinció dels membres de la nostra espècie significa la desaparició de la forma irreversible de l'única espècie vivent de la nostra filogènia. No m'agrada dir, com m'agrada dir, som l'última fulla d'una branca de l'arbre, però quan deixi de fer la fotosíntesi, aquest morirà de forma irreversible. Alguns científics, com el col·lega Henry Gay,
biòleg evolutiu, basa en l'extinció, la nostra espècie, en la caiguda de la natalitat, així com en la destrucció del nostre entorn i l'estrès que hi ha a les grans ciutats com a conseqüència de la superpoblació. Hi ha altres opinions de científics com James Lovelock, mort, que pronosticava l'extinció de l'humà per a prop en el proper mil·lenni. En general, tots els científics atribueixen a qüestions relacionades amb el canvi climàtic i a la contaminació com a conseqüència del consum exponencial i una mala gestió de les energies que fan possible la vida globalitzada al nostre planeta. Hi ha altres possibilitats, com l'impacte d'un bòlid procedent de l'espai exterior que pugui canviar la trajectòria del nostre planeta, alhora que contribueix a la destrucció de l'equilibri termodinàmic. Ja tenim alguna experiència acabada amb èxit, com fer front i desviar un asteroide quan possible en el futur. Resumint, l'escenari d'extinció està sobre la taula, l'hem de tenir en compte. A més, hi ha una sèrie de possibilitats reals que això passi a mitjà i llarg termini. Sabem que el nostre gènere, el gènere Homo, porta centenars de milers d'anys al planeta i que la nostra espècie en concret en fa 300.000, que s'ha adaptat als diferents ecosistemes i canvis i catàstrofes que ja s'han produït. Sempre hem estat sotmesos en aquestes dinàmiques i hem patit colls d'ampolla evolutius, però tots els hem superat fins ara. La tranquil·litat que es podria donar al fet de que mai abans no s'ha extingit i ens hem adaptat a través de noves adquisicions no ens garanteix que aquest mecanisme sigui vàlid per a la humanitat actual. És un argument fal·laç, que no té ni cap ni peus, ni s'ha de tenir en compte encara que ens doni tranquil·litat com a espècie. Tercer escenari, Homo ex novo. Probablement estiguem plantejant una utopia, un escenari de millora humana a tots nivells, una mena de superindividu conscient i racional que troba el seu lloc a la naturalesa i treballa per intentar controlar el seu espai-temps evolutiu. Aquest hipotètic escenari es basa en la integració de la diversitat i no en la seva destrucció. Això vol dir cercar un ideal que de moment no veiem i que no sembla factible. La mateixa integració evolutiva de la nostra espècie es podria donar de manera artificial o natural per a la complexitat social de l'Homo sapiens. No ajuda a aquests àmbits d'increment de sociabilitat que cada cop és més fragmentari. Una idea de redempció a la perspectiva nietzscheana del superhome. Una superhumanitat evolucionada com hem plantejat de manera conscient i consensuant les nostres capacitats de cooperació per no tan sols de sobreviure en el planeta, sinó per establir un equilibri sistèmic entre sistema Terra i sistema humà. Una evolució catalítica de coneixement, voluntat ètica i moral. Una perspectiva d'arribada a una homeostàsia estructural a partir de la qual les qualitats humanes es posin a funcionar des d'una perspectiva de l'humanisme tecnològic. Una humanitat que ha sabut fusionar tecnologia socialitzada amb increment de sociabilitat, convertint la societat humana en un tot integrat i integrador. És un escenari molt vaporós, però molt esperançador, construït des d'una voluntat teòrica i no des de la biocultura que ens caracteritza com a primats intel·ligents. Aquest Homo futur que proposem no és ni menys ni menys que una ficció que il·lustra les nostres il·lusions com éssers pensants que podem desafiar la realitat. Definitivament, una il·luminació dialèctica, conseqüència de guanyar la batalla a la uniformització, passant de l'homogeneïtat a la integració evolutiva, a una síntesi mística que ja vam proposar amb altres paraules Trastellar de Chardin a la seva obra El fenomen humà. Aquesta proposta d'escenari, al nostre parer, està més a prop d'una mística humanista que no pas d'una estratègia plausible. El futur de la nostra humanitat probablement es mou en un constructor no es barregen coneixement, tecnologia i increment de sociabilitat. Possiblement, aquesta proposició de futur es troba més dins d'una quimera que no pas una utopia practicable. El principi d'esperança no es pot perdre si volem continuar evolucionant. Quart escenari, continuïtat evolutiva. Aquest escenari que s'ha produït milers de vegades en el nostre passat s'hauria de poder produir el nostre present i sistematitzar-se en el futur. Quin és el problema? L'acceleració històrica producte de l'augment exponencial de les nostres capacitats productives i organitzatives i la nostra voluntat de créixer i créixer i créixer sense sostre.
Els exponencials convergents porten al col·lapse i al caos, que és l'escenari anterior que hem descrit. La desacceleració biosocial tecnològica ens oferirà la possibilitat de reduir l'acceleració històrica. És a dir, la nostra voluntat de canvi i de transformació com a espècie podria generar un ambient d'equilibri. Observant què està passant al món actualment, em sembla poc factible que la continuïtat evolutiva segueixi el seu rumb amb normalitat. L'escenari de monotonia sense canvis i transformacions em sembla poc probable. No estem en situació de parsimònia ni, pel que sembla, d'estabilitat estructural. Científics com Roy Spencer no donen credibilitat a la majoria científica que pensen que l'antropogènesi és la responsable de tendència al canvi climàtic, per exemple. Els interessos de les classes extractives donaven suport a aquest argument de canvi climàtic natural pels seus interessos econòmics, abordant el tema de la normalitat climàtica amb canvis i crisis constants fins i tot abans que existís l'humanitat. Afortunadament, ara plataformes que són àmplies estan decantant aquesta línia cap a la recerca de solucions a aquesta problemàtica que posa en perill el desenvolupament humà en el nostre planeta. Hi ha interessos en àmbits extractius a negar l'existència del canvi climàtic i la relació amb la progressió antròpica. Aquesta forma negacionista no afavoreix l'espècie i podríem enquadrar aquest comportament dins de la línia de continuïtat, sobretot no de continuïtat d'espècie, sinó de continuïtat de guanys econòmics que posen en risc el futur de l'humanitat. L'acceleració històrica que hem imprès a les nostres vides, d'accions, temps d'espai global, ens indica que la continuïtat evolutiva no és plausible, encara que hi hagin de contemplar com a escenari hipotètic. De tota manera, hi ha hagut altres moments d'acceleració històrica, no de la mateixa magnitud, com va passar amb el pas de la cacera i la recol·lecció a la ramaderia i a l'agricultura, i es va produir un salt d'estabilitat i de creixement demogràfic. L'estadi isotòpic 2, fa més de 10.000 anys, els freds intensos a les zones septentrionals no van evitar l'existència de poblacions humanes disseminades pel continent eurasiàtic. L'inèrcia adaptativa de l'Homo sapiens constitueix una fita en l'adaptació d'espècies des de tots els vessants. L'ús de la tecnologia i la seva socialització permet desenvolupar una forta resiliència en les condicions realment canviants i difícils. La diversitat i la varietat biològica i social cultural han jugat a favor de la supervivència de la nostra humanitat. Independentment dels diferents punts de vista sobre aquesta qüestió, queda clar que la nostra acció, interacció amb el medi i amb nosaltres mateixos perturba l'estabilitat estructural del sistema. I això pot perjudicar molt i molt la nostra evolució al planeta. La continuïtat, de fet, el fet de pensar que no passa res que no hagi succeït, no dona solucions estructurals a la problemàtica que estem plantejant. Tot i podem ser un escenari, és més a prop de la subjectivitat del negacionisme que d'un escenari real i desitjable. Cinquè escenari, diversitat específica. Quan em refereixo a la diversitat, m'estic referint a que ja han passat amb anterioritat al nostre gènere, al planeta, i que no ens cansem de dir i insistir. Fa uns 40.000 anys hi havia al planeta una gran variabilitat i diversitat humana. Homo sapiens, Homo neandertalensis, Homo denisoviensis, Homo luzonensis, Homo floresiensis, i probablement la ciència continuï ampliant aquesta panòplia en els pròxims anys de l'estadi isotòpic 3. Una diversitat sorgida dels processos de selecció natural que van acabar construint un mosaic humà excepcional, es va desintegrar i les restes del qual es van integrar en el que som avui, una espècie, l'Homo sapiens, un gran híbrid. Una bona idea de futur podria ser incrementar la diversitat humana en el marc de l'augment de la nostra sociabilitat. Des d'aquesta perspectiva, i ho he dit moltes vegades, sense identitat no hi ha diversitat. Podríem plantejar un escenari en què la selecció natural, selecció tecnològica i cultural, sociabilitat tecnològica donessin lloc a una humanitat multiforme. Aquesta nova humanitat inclouria els humans transhumans, és a dir, millorats, editats, etc. Em refereixo a la generació estimada de diversitat humana, propiciada per la idea pròpia de diversitat i duta a la pràctica, admetent la nostra capacitat d'intervenció en la nostra pròpia evolució, amb la finalitat de millorar el nostre futur social. Des d'aquesta perspectiva, podríem pensar una comunitat terrestre formada per cinc espècies o per espècies en el futur.
Primer, ho compondrien els espècimens humans naturals que no admeten autointervenció. Es tractaria dels conservacionistes conservadors. Humans que estan convençuts que no es pot intervenir des de la tecnologia a la pròpia evolució natural. Els anomenats homo sapiens restrictus, el seu genotip i el seu morfotip estructural no tindrien cap alteració més que la provocada per la selecció natural. Un segon nivell serien els hominins que admetin modificacions que no són estructurals, reparacions limitades, etc. etc. Aquests espècimens es trobarien a mig camí entre els conservacionistes i els no conservacionistes. Seria l'homo sapiens protesis. I els seus comportaments, hàbits i manera d'actuar estarien prop de l'humanitat intocada, no admetent de cap manera modificacions estructurals o sistemàtiques, sistèmiques que puguin distorsionar la seva pròpia evolució per selecció natural. Un tercer grup serien els espècimens construïts en laboratoris per edició genètica gràcies a mètodes com el CRISPR-9. Aquesta comunitat ja no estaria prop dels components anteriors, atès que el seu origen i confecció dependrien exclusivament de la biotecnologia. Tractaria de l'Homo sapiens edit, construïts a imatge i semblança de l'Homo sapiens restrictus, però fora del marc de la selecció natural. Finalment, els que entrarien al concepte tecnològic de la mecatrònica, espècimens construïts utilitzant una combinació mecànica, computacional i electrònica. Es tractaria d'humanoides que existeixen actualment, però amb habilitats humanes a tots nivells, en general, construïts a imatge i morfotip humà natural de la nostra espècie. També un sistema d'híbrids orgànic-mecànics, però amb capacitats funcionals extraordinàries. Aquesta panòplia de formes i conceptes d'humanitat són factibles en l'actualitat i, per tant, poden existir en conjunt en una societat futura, una ciència-ficció. Probablement aquest sigui el camí fins que puguem integrar la diversitat, de manera que l'espècie en aquests moments es caracteritzaria precisament per la pèrdua de la seva especificitat i adquisició d'un altre sentit d'espècie que és el que ara mateix coneixem. Possiblement aquest darrer escenari sigui el més progressiu i progressista per aquesta humanitat que estem veient venir. Una humanitat que necessita multiconsciència per assegurar un diàleg intraespecífic. Al final, dels diferents escenaris només es poden fixar objectius d'espècie perquè la memòria del sistema no es perdi i tinguem també identitat en el futur planetari i extraplanetari. Escollir un i altre camí en gran manera depèn de la nostra responsabilitat, adaptabilitat i eusociabilitat. Hem de manejar les nostres habilitats i coneixements per pensar de forma dialèctica i així evitar que ens siguin impel·lits cap a escenaris que no volem o que ens controlin. I què cal fer? Els escenaris estan plantejats. Què cal fer? El que cal fer és el decàleg. Són 10 petits conceptes que només citaré perquè tots pensem. Què cal fer? O què hauríem de reflexionar per actuar, per fer. Això que diem, què passarà? No, no, què volem que passi? Hem de canviar absolutament aquest discurs. Què passarà? Tu què penses? Què passarà al futur? No. Què volem? Hem de plantejar el discurs des d'ara en el planeta, en la nostra espècie, de dir què volem que passi i què farem perquè això que volem passi i sigui un consens de tots la nostra espècie. Com hem explorat en aquesta primera part de la meva intervenció, la nostra espècie es troba en una cruïlla de camins. Hem de completar el procés d'humanització o abraonar-nos cap a l'extinció. De les decisions que prenguem i de les accions que portem a terme en el present i en el futur immediat, dependrem que avancem cap a una o una altra via. Ja no hi ha temps. Caminar de manera erràtica, confiant en l'atzar, aliens el que passa al nostre voltant, ens pot portar cap al precipici, i ens hi ha portat. La selecció natural actuarà sense miraments i les conseqüències són i seran catastròfiques per a una humanitat en creixement constant i accelerat. Per ajudar en aquest procés he concebut un decàleg que tot seguit exposaré amb l'objectiu de contestar les principals qüestions que hauríem de plantejar-nos per tal d'evitar l'extinció de la nostra espècie. Propostes que, a més, un cop aplicades, ens han de permetre seguir evolucionant com a espècie. 1. Necessitem immediatament una consciència crítica d'espècie socialitzada. És a dir, necessitem humanitzar el nostre planeta.
en benefici de tothom i no només d'una minoria privilegiada. La Covid ho ha posat de manifest. La pandèmia ha contribuït a accelerar la necessitat de pensar sobre la feblesa del sistema humà. En aquest moment de creixement exponencial, en el qual hi ha nivells elevats de desenvolupament, però a parer meu, de poc progrés real. Per portar a terme el procés de transformació que estem plantejant, és necessari que se socialitzi la capacitat d'intervenir sobre el medi. Es tracta de la consciència operativa, és a dir, la manera conscient d'aplicar el coneixement i el pensament humà de manera pràctica a la construcció social de l'espècie. 2. La individualitat col·lectiva. El confinament que hem sofert la gran majoria d'humans com a conseqüència de la pandèmia ens ha de fer reflexionar sobre la individualitat col·lectiva. Aquest concepte forma part de dos termes oposats, per exemple, contradictori, però és una manera de sintetitzar la idea de que tot pot aportar cadascú de les nostres a un col·lectiu. Cal que desprenguem de tòpics sobre l'individu que han estat constants a la història de la humanitat. La perspectiva de futur no és la de col·lectivitzar la individualitat, sinó la de cadascun de nosaltres de portar els seus coneixements personals per construir la comunitat. Per tal que la socialització de la individualitat sigui una realitat, és fonamental que la major part de la comunitat estigui disposada a participar en aquest procés. Com a espècie necessitem una xarxa tan segura i sòlida com sigui possible i a través d'ella moure'ns, informar-nos, prosperar i, en definitiva, sobreviure. Saber escoltar és fonamental per saber actuar. Per això, en aquest diàleg d'espècie que proposo, també s'ha de poder opinar. Actuar de manera convergent, en el sentit de convergir aquestes idees de progrés, pot ser estratègia més útil per accelerar la millora de l'espècie. La incertesa en genera un context increïblement potent perquè l'individu maduri de forma col·lectiva. 3. La socialització de la tecnologia. Necessitem una ràpida socialització de la tecnologia, sobretot pel que fa a la comunicació. Davant l'acceleració històrica que vivim i l'urgència que tenim de mantenir-nos interconnectats com humans en els increments de la nostra sociabilitat, la comunicació és un cordó umbilical a través del qual seguim amb interacció permanent amb el que ocorre al nostre voltant. Necessitem informació per prendre decisions que influeixin de manera permanent a les nostres relacions socials. Sense aquesta informació, que canvia de mans permanentment, es fa molt difícil incrementar la nostra sociabilitat. En moments d'aïllament com el que hem passat en el confinament, com a conseqüència de la pandèmia, ens hem adonat de la importància d'incrementar la socialització, la tecnologia per mantenir o augmentar la nostra fructíferament la nostra sociabilitat. Ens interessa recordar que el procés d'augment de la nostra complexitat com a gènere, el llenguatge, va ser una contribució bàsica per fer-nos humans. La tecnologia en la comunicació i la tecnologia en la producció són factors de regulació energètica que juguen sempre a favor de l'espècie, ja que ens doten d'unes capacitats necessàries per construir la societat del futur d'acord amb l'evolució de la nostra espècie. La socialització de la tecnologia és un procés clau per assolir la humanització, un requisit indispensable per acabar de fer-nos humans, tal com l'adquisició i la difusió de tècniques va ser factor determinant en el desenvolupament dels nostres avantpassats. Avui la revolució tecnològica ho serà per nosaltres. Quart concepte, la consciència operativa. Totes aquestes estratègies ens han de permetre incrementar la sociabilitat de la nostra espècie. Això vol dir augmentar la complementarietat de diferents maneres d'organitzar-nos en les formacions socials del planeta. Es tracta d'augmentar el nombre i la qualitat d'interaccions tant en l'àmbit social com en l'àmbit econòmic. Cal treballar no perquè creixi la competitivitat, sinó perquè creixi la competència en totes les seves facetes, aprofitant el cervell social. Una espècie competent no competeix, només competeix una espècie d'incompetents. L'increment de la sociabilitat garanteix l'aprofitament de les nostres relacions socials en qualsevol dels contextos en els quals ens trobem. Per això també és vital invertir energies en la cooperació. Aquesta concepció que contraposa competència en competitivitat és fonamental per tallar les arrels animals que encara determinen l'organització de les poblacions humanes. Cal canviar-les pel concepte de social individual, però no individualista, de la construcció de l'Homo sapiens.
Alhora, el llenguatge i la tecnologia són el suport de la consciència operativa. És l'aliança necessària que permeti optimitzar el coneixement, codificar-lo, plasmar-lo a través de les matèries de l'entorn. Coneixement, manipulació d'objectes i intel·ligència formen part de la construcció d'aquesta intel·ligència social que es transforma en consciència humana operativa. I arribats al cinquè concepte, que és el fonamental, abortar la globalització immediatament. L'increment de la sociabilitat tecnològica ha accelerat la globalització de l'espècie sense adonar-nos de la gran despesa energètica i l'efecte negatiu que aquesta globalització està produint en el nostre entorn, tant natural com social. Afecta de ple a la nostra adaptació al planeta, atès que els fluxos d'energia no beneficien a tota l'espècie i, com a conseqüència, a part de generar greus desperfectes en el medi natural, a escala social no equilibren els espècimens d'una forma conscient, complementària i igualitària. La globalització no ha produït en benefici del sistema humà en el seu conjunt, sinó en benefici de les classes extractives. És a dir, grups d'individus de la nostra espècie que es queden els beneficis de tota la humanitat utilitzant el poder, la política i les administracions corruptes. Parlem d'una minoria social desproveïda de tota capacitat crítica i d'empatia que acumula energia que produïm tots els espècimens humans, cosa que genera grans diferències entre els individus. Per això cal aturar en sec la globalització de l'espècie o planeta. És clar que aquesta afirmació pot resultar molt efectista, però no ho és en absolut, si tenim en compte la uniformització de les conductes i cultures de la nostra humanitat. La globalització que estem vivint és un error colossal, que encara no hem sabut dimensionar en la seva mesura justa. La tendència uniformitzadora que provoca aquest procés empobreix la diversitat, cosa que provoca la reducció del nostre camp productiu i reproductiu en el futur. Hem d'actuar immediatament, abans que aquest procés sigui irreversible i irremissiblement. Soc conscient que es tracta d'un plantejament controvertit i és possible que se m'acusi de voler tornar a l'autarquia econòmica i autosuficient. Lluny d'això, la meva perspectiva antiglobalitzadora s'enfoca a evitar la pèrdua de la diversitat i no és conseqüència d'un pensament conservador del planeta, sinó conservacionista. La globalització, almenys la que hem conegut fins ara, pot empitjorar la vida de l'espècie exponencialment, reduint la riquesa del planeta en una carrera consumista que no té fre. La revolució del transport, l'increment de mobilitat, pot citar els efectes més coneguts de la globalització, no han servit no només per augmentar la coneixença i les interaccions entre diferents cultures, sinó que també per uniformitzar-les i, en molts de casos, destruir-les. La força corrosiva de la globalització és l'uniformització estratègica que condueix al pensament únic. Sisè, alternativa, iniciar la planetització. Cal iniciar la planetització immediatament. Com a estratègia de l'Homo sapiens per mantenir la informació de la diversitat de la nostra espècie, com a mínim fins que siguem capaços de desenvolupar una consciència operativa que la pugui integrar tota aquesta diversitat. L'augment de la diversitat natural vol dir un augment de complexitat natural. És una estructura diferent de la que coneixem com a societat i hem de ser conscients que difícilment podrem intervenir en la seva gestió. La planetització necessita una planificació conscient, lluny de l'atzar i l'aleatorietat dels processos evolutius que ens donen sense cap sentit. Per planetitzar conscientment hem d'eliminar contradiccions que avui encara estem molt vives, així com suprimir objectius presents i futurs d'espècie que cal que siguin conscients que el mode de vida, confort i creixement que gaudim, alguns privilegiats sobretot, pot contradir-se amb aquest procés. Setè, increment de la diversitat. Els humans, en procés d'acabar la humanització, hem d'incrementar o, com a mínim, mantenir l'existència de conductes i cultures, llengües i formes d'expressió. Com ja he dit, sense identitat no hi ha diversitat. De la memòria històrica del sistema humà en el planeta. Això ens ha de permetre tenir una garantia fiable de coneixement de com s'ha fet l'humanitat. D'aquesta manera, si ens cal en el futur, podrem recórrer la informació del sistema humà al llarg de tota una seqüència evolutiva per observar críticament què és el que sí ha funcionat i què és el que no ha funcionat en el passat.
La diversitat és un reservori de riquesa incalculable, si som capaços de conservar i llegir tots els fragments d'aquest gran text que ha escrit la humanitat, obtindrem el relat de les adquisicions i adaptacions del passat, del present, que ens han fet com som. La diversitat és necessària, com a soroll de fons de tots els processos biològics i representa una assegurança de vida per a la nostra espècie. Vuitè, continuant amb les alternatives, és fonamental la desaparició dels líders i de les jerarquies socials. Interessant, eh? Avui ho direm tot, s'ha d'aprofitar. Fer un treball individual i socialment actiu per aconseguir la desaparició dels líders i eliminar les jerarquies socials és, amb una alta possibilitat, l'acció intel·lectual i educadora que més transcendent pot ser per a la humanitat actual. Els líders no són necessaris. I si veiem els que tenim, encara menys. Els líders no són necessaris en aquests moments en els quals estem immersos en aquest procés de socialització de la revolució científico-tecnològica. El que necessitem són espècimens i col·lectius organitzats, no jerarquitzats, que ens ajudin a la destrucció d'individualitats jerarquitzants. Hem de prescindir, però ja us he explicat abans, o sigui, tota la gent competitiva, treure-la del sistema i posar en el sistema la gent competent. Això és un dels principis d'eliminació dels líders. Hem de prescindir de comportaments fossilitzats i improductius. Encara es dona molta importància al líder perquè hi ha la creença generalitzada que es tracta de figures necessàries per guiar la humanitat com si fóssim xais. Però no són més que una reminiscència de la jerarquia primat que va ser tan útil pels nostres avantpassats. Precisament, si eliminem la jerarquia primat, fomentarem la consciència operativa i col·lectiva de manera progressiva i crítica. Com a humans, aquesta conducta crítica ens permetrà contribuir específicament a l'acceleració de les nostres pròpies característiques i a la pèrdua de característiques primats en aspectes que no beneficien a la transformació de la nostra espècie. Renunciar als mecanismes que ja no són útils no vol dir que ens allunyem del regne vegetal i animal, del qual formem part. Els homo no ens singularitzarem per rebutjar la resta d'animals, sinó que ho fem humanitzant la part biològica i tallant amb la seva determinació ambiental i evolutiva. Ens alliberem de tot allò que no necessàriament ens porta al procés social. Important remarcar, novè concepte, la feminització de l'espècie. És el penúltim. Els dos amenaços s'acaben, està acabant. He dit mitja hora i serà mitja hora, no patiu. Mitja hora, si ens serveix per pensar, és molt poc. Un partit de futbol dura una hora i mitja. La complementarietat sexual és la capacitat humana de convergir en una consciència d'espècie única en què la diferència de gènere, de gèneres, de sexe, aporta una visió social diferent, però constructiva. És una de les qüestions pràctiques més importants que podem encarar com a espècie en el present i en el futur. La feminització de l'espècie ha de ser un èxit estratègic. Si bé en els darrers temps s'ha produït avenços sobre la complementarietat entre mascles i femelles, en alguns punts del món, val a dir que encara no es troben molt lluny d'una plena equiparació entre gèneres, sobretot amb aspectes com la divisió del treball. En les relacions socials de producció i distribució, el rol que hem de jugar com a persones és independent del sexe. El concepte de discriminació per sexe hauria de ser un anacronisme i no hauria d'existir ni no hauríem d'estar parlant aquí. És des d'aquesta perspectiva que hem de desenvolupar les estratègies necessàries que evitin la continuïtat de societats patriarcals masclistes. Tracta d'estructures totalment anacròniques. Respecte al projecte que estic proposant, és un deure d'espècie, conduir la humanitat cap a una feminització pràctica, cap a la socialització de la feminitat. D'aquesta manera, els espècimens humans del futur no hauran de posar en valor un debat
que ha de descartar-se per coherència evolutiva. I, finalment, últim concepte. Crec que és molt important que ens en recordem. Equilibri social i ecològic de l'espècie. Tot el que he exposat anteriorment es troba en la perspectiva de fer progressar l'equilibri social i ecològic de l'espècie i provocar la convergència i síntesis evolutives entre el sistema Terra i el sistema humà, ja que de moment formem part d'una mateixa unitat indissociable. El marc en el qual s'inscriu tot aquest plantejament és l'ecologia social basada en l'humanisme tecnològic. La socialització de la consciència crítica de l'espècie ha de fer-nos en el marc d'una evolució responsable i d'un progrés conscient que culminarà amb la desaparició probable de classes socials com a motor evolutiu i històric. Es tracta de recórrer un camí mentre estem construint. Som plenament conscients del que està passant i de com ara hem de donar respostes conjunturals i estratègiques a la vegada de forma sincronitzada. No podem esperar a comprendre tots els fenòmens per posar-nos a treballar. De manera que aprendrem durant el propi procés. Cal que siguem conscients que probablement ens tocarà viure circumstàncies difícils, amenaçadores i amenaçants. No obstant això, la por no ens ha de tenallar, ja que es tracta de construir el futur de l'espècie sobre una base consistent i coherent que eviti el que caminem pel món com a autòmates sense voluntat. La nostra naturalesa i la naturalesa del sistema Terra estan en sintonia. Sense aquesta sintonia serà difícil avançar cap a un context en el qual els humans poguéssim obrir-nos als somnis del domini de la selecció cultural. Un somni evolutiu que probablement es pot portar a terme si la reflexió del present arriba a bon port. No hem d'oblidar que el pensament basat en el coneixement és el nostre sistema evolutiu més potent i important. Tan important és ser conscients de la nostra evolució com a espècie, com el context en què es produeix. És un error pensar que som una espècie independent, ja que de moment depenem de l'únic planeta que és capaç d'allotjar-nos de la vida tal com la coneixem. De fet, som una espècie molt fràgil, a la qual qualsevol petita variació de temperatura, de pressió atmosfèrica, pot afectar de forma decisiva. Ja no parlem de les qüestions socials. Sabedors que allò que ens fa especials és la consciència, cal que no perdem mai de vista que som una branca més del gran bosc de les espècies que hi ha a la natura. Hem de tenir clares una sèrie de qüestions per poder articular aquesta discussió d'espècie. I hem de ser-hi tots. Assumir el que som ens portarà a allunyar-nos d'un antropocentrisme reduccionista i acostar-nos a un humanisme tecnològic a passos de gegant. Si ho fem, probablement aquest decàleg ens servirà com a dinàmica de futur per explorar el nostre futur i fer el millor com a espècie. Moltes gràcies. Bé, gràcies per aquesta lliçó inaugural, senyor del Carbonell, i continuem amb aquest acte perquè el Consell de Govern de la Universitat Rovira i Virgili en la sessió de data 21 d'abril del 2022 va aprovar la concessió de la medalla de la URB al senyor Joan Pedrerol Gallego a títol pòstum. Per això ara el rector de la universitat farà entrega d'aquesta medalla a la seva vídua, la senyora Imma Ansay Pascual.
Donem ara la paraula al senyor Joan Enric Carreras, president actual del Consell Social de la Universitat, un òrgan de participació de la societat en la institució que, d'una banda, el que fa és vehicular a la universitat les preocupacions i necessitats de la societat i, de l'altra, projecta en aquesta la potencialitat de les activitats que es duen a terme des de la universitat. Endavant. Bé, benvolguda, Imma, perquè per a mi avui ets la persona més important que hi ha aquí, honorable consellera, rector, il·lustríssim alcalde, secretària general, autoritats, amigues i amics, avui estem aquí per inaugurar un nou curs. La petjada de Joan Pedrerol, tant a mi personalment com a la institució, em sembla que l'haurem de recordar sempre. El rector avui ha tingut el gran encert de fer aquest reconeixement que ja estava previst en l'anterior equip rectoral, però bueno, ell ho ha portat a efecte, i la veritat és que bueno, estic realment emocionat. Imma, gràcies per venir, estem en tu i el que necessites per això estem. El Joan va deixar una petjada aquí, no sol a nivell de Consell Social, que és el que a mi més m'afecta, sinó a nivell de sistema universitari, vull dir, perquè va ser un president de Consell Social molt actiu per la seva possibilitat de fer-ho també, no? Vull dir, era una persona que estava jubilada, que es va implicar moltíssim, tant amb el sistema universitari català com a l'espanyol, i la veritat és que és una persona que va fer molt per la universitat. Va fer molt per la universitat i per això li hem de reconèixer, no? La universitat li ha reconegut i com a Consell Social també li tenim que reconèixer. Després, també va ser una persona que va deixar una petjada molt important al territori. No per res va ser el director general del complex més important que té Repsol al món, no? Vull dir, això diu molt, no? Fa pocs dies, quan vam estar a la inauguració de la delegació universitària que hem ficat com a URB a Vilafranca del Penedès, també una cosa que va començar l'anterior equip rectoral i que al final s'ha pogut tirar endavant, i quan l'alcalde en un moment determinat, no, que es veia entre dos focs, no, entre Barcelona i Tarragona, no sabia, vull dir, no es posicionava, no, però el fet era de que era un orgull per ell el poder ser vila universitària, no? Llavors, quan va acabar l'acte, perquè bueno, durant l'acte protocolar i tal, això no es va comentar, però jo li vaig comentar, dic, pensa que Vilafranca, com a vila universitària, ha tingut un president del Consell Social des de l'any 2015. I va ser com va dir, oh, és veritat, el Joan Pedrerol. No? Vull dir, que és un tema que dona per a molt, però bueno, jo aquí no me vull estendre més. No? Vull dir, un agraïment a la família, un reconeixement a Joan, i després, bueno, com sempre, a la consellera se li han de demanar diners, sempre m'ho demanen, que ho digui, no? Ella ja ho sap, estic segur, perquè a més ens trobem a actes de diferents universitats i tal, i vull dir, el sistema universitari el que demana és intentar tenir uns pressupostos coherents i tenir mitjans per a continuar desenvolupant l'excel·lència, no? I bueno, això és el que se li demana a la consellera en este moment, però en general al govern del nostre país, no? Des del Consell Social i com a representants a la URB de la societat i de la seva pluralitat, no? Lo que sí que vull tornar a recordar, perquè no és la primera vegada que ho faig, sinó que ho he fet més vegades, no per res, perquè a més són unes paraules de Joan Pedrerol, consellera, i saps que alguna vegada ja en algun acte ja ho he dit, que lo que s'hauria d'aplicar decididament és el Pacte Nacional per la Societat del Coneixement, vale? És una cosa que va quedar, bueno, o que no ha de quedar oblidat a un calaix, perquè és un acord que es va
acceptar, no? O que es va acordar unànimement entre tots els partits polítics per a mirar d'aprovar-lo, no? Com a Consell Social, sí que és veritat que en aquest curs, igual que els anteriors, seguirem mantenint la nostra política de dotar d'ajuts, de beques i premis per a donar suport als que ho necessiten i, evidentment, per reconèixer l'excel·lència. No? Vull dir, en lo que nosaltres puguem, és la nostra feina, però en el que nosaltres puguem, vos ajudarem. I, bueno, finalment, vull agrair al doctor Eduard Carbonell la seva classe magistral o inaugural, no? I bueno, aquí me permetré una cosa que no se m'ha ficat al discurs perquè, bueno, tampoc sabíem com seria aquesta lliçó inaugural. Sí que em permetré fer algun comentari. I els comentaris són: jo quan he entrat abans en comitiva per en esta sala, vull dir, tot molt de líders, molt políticament correcte, tenia a la meva ment tres problemes bàsics, no? Per dir, per pensar-los aquest cap de setmana. Els diré en un ordre que els que em coneixen saben que no és així, però bueno, jo els diré en l'ordre políticament correcte. El primer era el problema de la guerra d'Ucraïna. És un problemón a tots els nivells, a tots els nivells, ja pensant en ells, però també pensant en la resta del món, ¿vale? És un problema. El segon era el problema que hi ha a nivell de govern del nostre país, no? En el tema de Junts, de si surten o no surten, perquè per a mi, quan he entrat aquí, era un problema, no? I el tercer, que ja dic, no per ordre d'importància, els anomeno per a ser políticament correcte, era els nostres problemes esportius que tenim com a Barça, de que no ens sortim, vull dir, ens tracten malament a Europa, no existim i totes aquestes coses. Però clar, ha arribat el moment que el doctor ha ficat aquí una lliçó increïble. I clar, ara el que m'estic plantejant és demanar-li aquest decàleg per poder-me-la estudiar aquest cap de setmana, i suposo que si faig alguna cosa d'això que has dit, igual els problemes greus que jo tenia en ment quan he entrat en aquesta sala els podríem solucionar. Moltes gràcies, Eduard, per haver-me fet partícip de la teva classe inaugural. I bueno, i finalment, i per acabar, estic segur que, malgrat les circumstàncies, que espero no siguin tan catastròfiques com les que ha dit el doctor Eudal, aquest curs tornarà a ser un curs excel·lent i on sortirem en l'ajuda de tothom per a que continuem sent una grandíssima universitat. Gràcies. I torna ara pel senyor Pau Ricomà, alcalde de Tarragona, quan vostè vulgui. Doncs moltíssimes gràcies, molt bon dia a tots. Honorable consellera, rector magnífic, president del Consell Social, secretari general, representants de la comunitat educativa, la comunitat universitària, i de manera especial, deixeu-me saludar a la rectora Figueres, al rector Grau, al rector Arola, també tots els representants de la societat civil, en aquest sentit, representants institucionals, representants electes de diferents càmeres, representants judicials, també d'empreses, també eclesiàstics, també policials, tota la, diguem, societat civil que avui s'ha plegat aquí, en aquest acte. Primer que res, deixeu-me assenyalar, que no pot ser d'altra manera, doncs la felicitació per Eudald Carbonell i, per a més, aquesta visió que té, no sé si ho diré correcte, si ho dic malament, perdona'm, perquè arribo on arribo, però d'aquesta mena d'ètica científica i humanista que planteja. Ha dit moltes coses i crec que a tots ens ha estimulat, de manera especial quan ha dit la desaparició dels líders, que ha fet referència al president, i també ens ha sobtat. Ens ha sobtat perquè hi ha hagut una risa general, perquè la veritat és que no sé si per prudència o per què, no ens ha dit quina mena de desaparició.
Vull dir, no sé si ha sigut una invitació a l'acció o només una cosa teòrica. En tot cas, deixem-ho en aquest punt, però diguem que a molts ens ha estimulat alguna cosa. Permeteu-me, doncs, que primer que res demostri la satisfacció enorme de poder fer aquest acte sense cap tipus de condicionants, d'un acte sense mascaretes, sense foraments limitats, amb el qual fa goig també veure's tots plegats amb aquesta gran comunitat universitària i civil que fa de Tarragona i també d'altres ciutats el que és, en aquest cas de Tarragona, una ciutat universitària. I ser ciutat universitària és molt important, bàsicament perquè les conseqüències de tenir aquí una universitat són enormes, en quant a la millora del nostre teixit productiu, en quant a la recerca que es genera, però també des del punt de vista cultural, la universitat irradia doncs, a través dels seus propis, en aquest cas, en sentit components de l'orquestra, però també és de magnífica coral, també una obra de teatre. També hem sigut en aquest espai mateix i en altres espais universitaris han participat d'aquest esdeveniment especial de la commemoració de 700 anys de Santa Tecla amb temes realment científics, històrics i científics. Per tant, aquesta relació per la ciutat és un absolut privilegi i no només aquestes entitats absolutament lligades a la universitat, sinó a totes aquelles que els universitaris i la gent que ho ha estat doncs participa i fa que evidentment Tarragona sigui la ciutat culturalment més potent. No oblidant una cosa molt important, el model d'implantació territorial de la universitat, que no afecta només a Tarragona, sinó a altres ciutats. Vam parlar de Reus, de Tortosa, Cambrils, Vilaseca, ara mateix arribem a Vilafranca, etc. Jo crec que és un model que tenim present sempre. Quan parlem del que hem de ser d'àrea metropolitana, d'aquesta relació que avui en dia, per moltes raons, va més enllà dels límits municipals i que ha de ser absolutament de cooperació, jo crec que ara mateix la institució que més representa el que ha de ser el futur del nostre territori és la Universitat Rovira i Virgili. Per tant, us ho agraeixo de tot cor. Aquesta ciutat universitària també porta doncs, algunes contrapartides. O sigui, també la ciutat s'ha de comprometre amb actuacions importants. I aquestes actuacions importants van en diferents sentits. Un és donar resposta a un dels problemes més grans que té una universitat d'aquest tipus, que és la pròpia mobilitat. En aquest sentit, jo crec que ha avançat darrerament de manera molt important a través dels carrils bicicleta que comuniquen diferents campus, però també amb els projectes que hi ha, no només a Tarragona, sinó a la ciutat dels voltants, perquè el desplaçament en bicicleta, no contaminant, evidentment, sigui molt més fàcil i, evidentment, per la franja d'edat i cultura universitària, segur que els usuaris d'aquestes xarxes de bicicleta seran, en molts casos, universitaris. Però també hem un projecte que tenim molt important, que és el del tramvia. Es va conèixer que aquestes al·legacions que ha presentat l'Ajuntament de Tarragona perquè el tramvia no tingués el trat inicial que l'allunyava de les persones, ara pot tenir altres traçats que evidentment també apropin el tramvia. El tramvia que serà l'eix central de comunicació, la comunicació més ràpida entre els dos pols universitaris més grans que són Tarragona i Reus, que ens apropi moltíssim i que sigui evidentment un element de transformació absolut de tot el camp de Tarragona. I també un gran projecte compartit, no vull oblidar el que és la transformació energètica i l'hidrogen verd. En aquest sentit, crec que la feina feta ja i continuant d'universitat, ajuntament i empreses és importantíssima. Volem creure que alguna de les implantacions importants que han fet les empreses també té alguna cosa a veure amb la receptivitat i voluntat que des de l'Ajuntament i de la Universitat han fet perquè passés. I seguim treballant-hi per poder tenir centres de recerca en aquest sentit, que crec que seria importantíssim. I dir que des de l'Ajuntament propi, l'Ajuntament no ha fet només acompanyar, sinó que també hem fet els nostres deures. L'Ajuntament de Tarragona, crec que em puc equivocar, però tots els ajuntaments de la seva dimensió, que han fet una aposta més clara per l'hidrogen verd, tenim ja comprats 3 autobusos d'hidrogen verd i ara mateix estem en licitació 35 autobusos d'hidrogen. Per tant, és un salt importantíssim. A més, que les nostres empreses municipals són mixtes,
estan totes involucrades en petits projectes, evidentment no d'una gran dimensió, però petits projectes de l'hidrogen verd com un element importantíssim de descarbonització que, amb el qual Tarragona és punta de llança. Només deixem acabar agrair-vos moltíssim la feina de l'URB. Crec que és la institució transformadora del territori i això ho reconeixem, ho valorem i volem seguir fent-ho junts. Moltes gràcies. Li donàvem la benvinguda a la ciutat i a la universitat res més començar l'acte i ara li demanem que dirigeixi unes paraules a tota la comunitat universitària present avui en aquest acte, ja sigui aquí o per streaming. Si us plau, senyora Gemma Geis, consellera de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya, quan vulgui. Bé, bon dia a tothom, rector, rectors, secretari general, alcalde, president del Consell Social, vicerectors, vicerectores, diputats, les autoritats, els estudiants han marxat després d'haver acabat la conferència del professor. No sé si hi havia mig punt més de l'avaluació contínua, si feien recensió de la signatura. Però, escolteu, és un goig poder estar aquí, també avui en aquesta primera inauguració amb aquest nou equip rectoral aquí, la Universitat Rovira i Virgili. Jo m'he pres notes del doctor Carbonell, que a més tenim orígens gironins, però ha dit diferents... Jo m'he apuntat aquest decàleg. Hi ha alguns aspectes que jo crec que són interessants. La desaparició dels líders i la jerarquia social ha demanat de col·lectius organitzats. I el sistema universitari català és un col·lectiu organitzat. El sistema universitari català és un col·lectiu organitzat i per això ens permet aprovar el Pacte Nacional per la Societat del Coneixement. Parlava també de la capacitat de la feminització de l'individu. Crec que la universitat i el sistema de recerca ens cal aquesta feminització absoluta, absoluta, i per això hem fet polítiques discriminadores a favor de la dona en l'àmbit dels SGR. I per tant, crec que des d'aquest col·lectiu organitzat, l'inici de la seva conferència es deia el futur de l'humanisme, i jo no em permetré, amb una persona reconeguda mundialment, però sí que crec que podem aflorar i posar sobre la taula quin és el futur de la universitat o del sistema universitari en el proper any. Jo crec que això sí que estem en disposició de poder-ho dir. La Universitat Rovira i Virgili és una universitat doncs, que, com deia tant l'alcalde com el president del seu Consell Social, que aprofito també perquè hi ha la seva senyora, doncs, que a mi m'ha arribat moltíssim la pèrdua del president del Consell Social Rovira i Virgili perquè era una persona molt estimada i em va arribar sempre de molts entorns i per tant li vull transmetre doncs, aquest reconeixement que des del govern ens doncs, va arribar sempre de la seva figura. Però aquesta distribució territorial, perquè també parlava de la necessitat d'incrementar la diversitat, també crec que incrementar la diversitat també s'ha de fer en el sistema universitari. En el Pacte Nacional per l'Estat del Coneixement hi ha un projecte que és el de Regions del Coneixement. Regions del Coneixement és un projecte que ens ha de permetre, doncs, estarà finançat amb uns 30 milions aproximadament per part del Departament de Recerca i Universitats, que ens ha de permetre doncs, que a través del territori puguin créixer iniciatives d'innovació regional de baix a dalt amb una governança territorial que permeti fixar quins són els projectes relacionats amb el territori. Això està en el Pacte Nacional per l'Estat del Coneixement, això va aprovar fa dues setmanes el Consell Executiu, aquest pacte de regions del coneixement amb finançament i que per tant doncs, crec que ha de permetre doncs, aquest liderats de les universitats en governança amb les institucions, però liderats de les universitats, poder determinar i finançar doncs, projectes de desenvolupament territorial. D'altra banda, més enllà d'això, efectivament, aquí teniu l'Institut Català d'Arqueologia, de Paleoecologia Humana i Evolució Social, la Vall de l'Hidrogen, teniu molts projectes, però el doctor Carbonell feia referència a escoltar. I l'última vegada que vaig venir aquí la Rovira i Virgili, més la rectora, quan venia la presa de possessió del rector. I ens vam trobar uns estudiants universitaris que estaven fent el doctorat i ens demanaven que apostéssim per ells. Llavors, el proper any, que el pressupost creixerà, el Departament de Recerca i Universitats hi l'estem treballant i creixerà, i amb el col·lectiu organitzat que tenim, estic segura que compartim els objectius i les demandes de la comunitat universitària, abordarem un pla de xoc pel relleu i el talent generacional.
És un pla de xoc que el consensuarem amb les universitats. Tenim també cada una de la diversitat i dels individus que hi ha a cada una de les universitats per tal de fer una política de professorat, de relleu i del talent generacional. En aquest pla de xoc estem parlant de 30 milions d'euros, que l'any que ve hi hem pressupostat com a mínim uns 10 milions d'euros i que a més estem en disposició, perquè l'any passat quan vam fer el pressupost jo ja sabia que no sabia si hi hauria pressupost per l'any que ve, per tant, si hi hagués una pròrroga pressupostària, això també seria possible fer-ho. Per tant, jo crec que aquesta és una de les demandes que teníem del sistema universitari, la necessitat d'apostar per les persones, el talent, el relleu, i això ho fem. Una altra de les demandes, perquè l'any passat vam créixer un 14% al pressupost, que no és menor, créixer un 14% i l'any que ve jo crec que podem, tenim les dades, podem créixer també en aquest àmbit. Però una de les necessitats que ens feien els rectors i els equips de rectorat era la necessitat de fer una política d'infraestructures. Els vicerrectors, els vicerrectores de campus, els degans, sabeu doncs, que a les universitats durant molts anys no hi va haver el PIU, el Pla d'Infraestructures Universitàries, diguem-ne, i per tant l'any passat ja vam incrementar el pressupost de les partides, diguem-ne, aquest Pla d'Infraestructures Universitàries, l'any que ve també creixerà molt més els milions que hi havia previst el Pla d'Infraestructures Universitàries per tal de permetre doncs, també als equips de rectorat poder fer propostes de, doncs, dels equipaments universitaris que necessiten les universitats. Ens agradaria anar molt més enllà, però crec que l'any que ve també aquesta política de creixement del Pla d'Infraestructures Universitàries hi serà. Tenim dos reptes importants, que és la llei de la ciència. La llei de la ciència a Catalunya, ho explicava aquesta setmana al Parlament, ja està en la fase predictamen, per tant, un cop el lletrat del Parlament fa el dictamen, ja la portem al Parlament de Catalunya i ja es portarà a votació, això estem parlant de 10-15 dies, i crec que ens donarà doncs, un reconeixement al sistema de recerca i coneixement del país i ens donarà una protecció i un blindatge també en finançament en aquesta llei. Jo crec que estem en una bona posició perquè aquesta llei ha de permetre enfortir. Un dels deures que teníem era augmentar la transferència de coneixement. Jo sempre he intentat explicar, a vegades no me n'he sortit al Parlament de Catalunya, quan explico als diputats i diputades que fem recerca molt bé, però que hem de fer que aquesta recerca arribi a la societat, que transformi el dia a dia. Intento explicar que la transferència no només és de l'àmbit tecnològic, sinó l'àmbit humanístic, l'àmbit social, la transferència també. Jo, en el meu cas, que soc gironina, quan hi va haver els atemptats de Ripoll, hi va haver un col·lapse al municipi de Ripoll, a la ciutat de Ripoll. Llavors hi havia un grup de recerca de l'àmbit de la psicologia, de la Universitat de Girona, doncs, que va ajudar, diguem-ne, a fer totes les tasques de cohesió social. Això és transferència de coneixement. Per tant, des de quan des del Govern de la Generalitat demanem que s'ha de fer recerca i que hem d'abordar aquesta transferència, el proper any també hi haurà convocatòries específiques per fomentar la transferència del coneixement, és també pensar-la no només en l'àmbit tecnològic, sinó també pensar en l'àmbit humanístic i social. Jo crec que avui la pròpia conferència que ens ha fet l'Eduard Carbonell és absolutament important doncs, perquè ens permet veure aquesta transferència també en aquest àmbit. I finalment, jo ho he dit a totes les universitats i no ho deixaré de dir avui, la necessitat de defensar-nos, és a dir, no sé això com ho podem dir, en el decàleg, però som un col·lectiu organitzat, tenim una peculiaritat pròpia que és el sistema universitari català i tenim una amenaça que és la LOSU. La llei orgànica del sistema universitari és una llei, els rectors saben bé perquè s'han hagut d'enfrontar moltíssimes lleis, que la política de personal nostra automàticament deixem d'estar reconeguts. Perquè nosaltres no només tenim funcionaris, tenim personal laboral. I quan parlàvem d'aquest increment de la diversitat i de la no uniformització, la LOSU va en la línia contrària del decàleg que plantejava el d'Eduard Carbonell. Per tant, això és jo crec que hem de defensar-nos, diguem-ne que hem d'actuar com un col·lectiu organitzat. Jo sempre em pregunto per què una rectora no pot ser o un rector no pot ser un personal laboral, perquè ha de ser funcionari, quina visió de país tenim, per què no podem reconèixer els graus de 180 crèdits que són reconeguts a Europa, per què el sistema universitari català no pot tenir aquesta flexibilitat i aquesta diversitat en la seva legislació. Per tant, jo crec que quan parlem del futur de la universitat, tindrem la llei de la ciència, tindrem aquest increment pressupostari, tindrem aquestes polítiques de transparència, farem aquest pla de xoc pel professorat i l'increment del pla d'infraestructures universitàries, però allò que ens dibuixa serà l'impacte de l'OSU. Per tant, jo crec que en aquest sentit espero i desitjo que com a país i com a sistema universitari, i n'estic segura que ho farem, podem anar a la una a defensar Madrid, sentir-nos reconeguts i que reconegui aquesta diversitat. I llavors també he parlat
que això sempre és important, no oblidar mai el principi d'esperança. Sempre el principi d'esperança. I acabo, veig que hi ha l'alcaldessa de Valls, que aquesta setmana veu el concurs de castells amb unes imatges espectaculars, i permeteu que acabi amb una frase d'un vers de la composició Los xiquets de Valls, de Josep Anselm Clavé, que deia força, equilibri, valor i seny. I per tant estic segura que aquest any, amb aquests quatre valors, la Universitat de Rovira i Virgili, amb aquest equip, podrà seguir millorant la seva posició i sap que té tota la complicitat del Departament de Recerca i Universitats perquè allò que ens heu plantejat i aquest pla de xoc de nosaltres us puguem acompanyar, que tingueu un any universitari. Ens trobem ja en la recta final de l'acte, però abans d'acabar, el que fem és convidar el rector de la universitat, el doctor Josep Pallarès, a dirigir unes paraules a tots i totes les presents. Endavant amb el discurs inaugural del curs acadèmic. Moltes gràcies. L'honorable senyora Gemma Geis, consellera de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya, il·lustríssim senyor Pau Ricomà, alcalde de Tarragona, senyor Joan Enric Carreres, president del Consell Social, doctora Maria Jiménez, secretària general de la Universitat Rovira i Virgili, antics rectors i rector de la Universitat Rovira i Virgili, Eduard Carbonell, conferenciant, senyora Aimé Sai, viuda de Joan Pedrerol, il·lustríssima senyora Noemí Llaurador, presidenta de la Diputació de Tarragona, Joan Sabater, subdelegat del govern, senyora Teresa Pallarès, delegada del govern de la Generalitat de Catalunya, senyor Salvador, Albert Salvador, delegat del govern de les Terres de l'Ebre, senyora Esther Morales, secretari general del Departament de Recerca i Universitats, senyor Xavier Quinquillà, director general d'Impacte Territorial i Social del Coneixement al Departament de Recerca i Universitats. No sé si començar per l'esquerra o per la dreta, perquè n'hi ha molts. Alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, diputats, senadors, parlamentaris, vicerectors, vicerectores, comissionats, degans, deganes, síndica, síndic, autoritats moltes, representants de les empreses i de la societat, personal docent i investigador, personal d'administració i serveis, alumnat, amics i amigues, tots. Vull agrair, després d'aquest llarg reguitzell, però que crec que dona importància i solemnitat a l'acte que estem fent, li dia a la consellera de la banda cap a l'esquerra, o de societat civil, que no passa en moltes universitats. Ja ho sap i és bo que ho veiga. Doncs vull agrair les paraules de les persones que m'han precedit, no insistiré en les de l'Eduard Carbonell, que ja s'ha comentat, sobretot en les molt sentides paraules del president del Consell Social. En dies com avui, Imma, tenim present més que mai la figura del Joan Pedrerol i el seu compromís amb la nostra societat. També voldria agrair avui la presència de la consellera Geis. Li he dit quan ha arribat, però crec que és un exemple en aquests dies de convulsió política del seu clar compromís, no només amb la Universitat Rovira i Virgili, sinó també amb el sistema universitari català. Ho ha comentat abans el discurs, l'edició inaugural, quan vaig trucar a l'Eudald per convidar-lo a la inauguració del curs, sabia que si ho acceptava era per fer-nos un regal, perquè una lliçó com la d'avui crec que és un regal per a la humanitat. Però també era conscient que era un gran repte, perquè l'atreviment d'aquesta oferta suposaria que després els que haguéssim de parlar sempre quedés molt complicat parlar de futur i, com bé s'ha dit abans, hem de parlar del futur. Avui és un dia per parlar del futur del curs acadèmic i, per extensió, del futur de la Universitat Rovira i Virgili. Gràcies, Eudald, per compartir aquestes paraules tan sàvies i aquestes reflexions tan intenses. Agafant el concepte de coneixement i esperit crític que crec que ha quedat reflexat en totes les teves paraules, voldria agafar aquests dos conceptes perquè són dos conceptes que ens identifiquen com a universitat. Són la matèria primera que tenim i al final també és el producte final de la nostra universitat. Només una societat rica en coneixement pot redreçar els pitjors pronòstics. Només una societat rica en coneixement pot dur a termes grans reptes i grans projectes. El coneixement, ho comentava el doctor Carbonell, com a motor
per fer que passin les coses que volem que passin i el coneixement com a fre per evitar que no passin les que no volem que passin. Certament tenim un complex general molt complicat. Més enllà de la globalització, que també feia referència el professor Carbonell, tenim una guerra pel continent amb totes les derivades que estem patint en el nostre dia a dia, tant de l'àmbit personal com en l'institucional, amb uns costos energètics com a mínim disparats. Això ens obliga, no només com a universitat, sinó també com a societat, a actuar amb rapidesa i accelerar processos que permeten trobar solucions per donar respostes efectives. Hem construït un món pensant que els recursos que teníem eren infinits. Ara en toca reinventar-nos. I d'aquí la importància del coneixement i l'esperit crític, com a element vertebrador del que anomenem, també s'ha comentat de forma implícita en els diferents parlaments, la quàdruple hèlix. Universitats, governs, indústria, societat, treballant amb una agenda i uns objectius compartits. He volgut arrencar parlant de coneixement perquè, com és sabut, més enllà de la docència i la recerca, una de les potes claus de la missió de la universitat és la transferència de coneixement. En el context actual és bo recordar-ho i en el nostre cas concret és un concepte que encaixa perfectament amb els reptes que tenim com a universitat, que no deixen de ser els reptes que tenim com a país. Soc conscient que aquest és un discurs d'inici de curs i no perdré l'oportunitat d'explicar els grans reptes, les grans línies que el marcaran. Però també és el meu primer any com a discurs d'inauguració i, per tant, permeteu-me que faci unes reflexions sobre el full de ruta que ens hem marcat no només per aquest curs, sinó pel mandat que jo i el meu equip de govern que m'acompanyen ara ens estrenem. En aquest marc general, tant les persones com el coneixement hi juguen un paper clau. La gran singularitat de la URB respecte a la resta d'universitats del país és que es tracta d'una universitat repartida pel territori. Només cal veure i agrair la presència de tots els representants dels ajuntaments. És això cert, suposa una sèrie de dificultats logístiques i econòmiques de les quals no sempre les administracions que ens proporcionen recursos en són plenament conscients. Però quan parlem d'aquesta singularitat, vull expressar l'accent sobre allò que suma, perquè lluny de veure-ho com un inconvenient, ho enfrontem com una de les virtuts que ens permet assolir el mandat que ens va encomanar el Parlament de Catalunya, el de donar formació superior a les comarques del Baix Camp, a les regions, perdó, no comarques, del Camp de Tarragona, les Terres de l'Ebre, el Baix Penedès i des d'aquest curs també l'Alt Penedès. Entenem que aquesta disseminació de campus i de seus de la nostra universitat és un valor afegit que ens fa més permeables a la realitat del nostre territori i de la qual ens sentim orgullosos. Això la consellera ho sap molt bé. Quan parlo del paper de motor social, de tractor econòmic que ha de tenir, que ha de recuperar la Universitat d'Obrer i Virgili, no puc obviar la força que ens dona com a universitat el fet d'haver creat una xarxa territorial. És aquesta proximitat territorial la que ens ha de permetre ser més grans. Donar respostes a les necessitats concretes del territori, podem créixer com a universitat. És a través d'aquesta proximitat i aquesta simbiosi amb els agents socioeconòmics del territori que podem, que ens cal, mitjançant la formació, la recerca i el coneixement, impulsar el creixement econòmic i social de les nostres comarques. Durant la intensa agenda institucional d'aquests primers mesos, el càrrec, i encara no l'he acabat, disculpeu els que encara no ens hem reunit, se m'ha demanat en primera persona, se'ns ha reclamat que exercim de tractor. He percebut aquesta necessitat de poder aprofitar totes les capacitats i potencialitats que té la universitat i posar-la al servei de la societat, de les seves empreses i de les seves institucions, per encara en èxit els reptes de futur que esmentava a l'inici del discurs. Anant sols, tenim un recorregut limitat. La idea de fomentar aquesta alineació territorial entre universitats, empreses, centres de recerca i administracions per crear futur a través del coneixement no és nova. De fet, en el mandat del rector Grau, des de l'URB es va gestar el concepte regidors del coneixement i m'alegra molt que ara el govern de la Generalitat
hagi recuperat aquest concepte, com s'ha dit, aprovat el passat 20 de setembre, que és la creació del programa Regions del Coneixement. Un programa que vol impulsar el paper de les universitats com a motor de desenvolupament i innovació regional i afavorir la transferència de coneixement al territori. Consellera, ho he dit abans en privat, ara en públic, aplaudim com no pot ser d'altra manera l'impuls de la creació d'un projecte que encaixa perfectament amb el nostre model d'universitat territorial. Volem ser motor de transformació d'un territori que coneixem tant com el que més, perquè en formem part, perquè interactuem amb les institucions, amb les empreses, amb els agents socials i culturals amb qui compartim identitat. M'alegra veure-us avui i us agraeixo profundament la vostra presència. Crear identitat també és compartir actes com el d'avui. Moltes gràcies. Sé que coincidim en la necessitat d'enfortir territori per evitar el paper centrifugador que sovint té Barcelona i la seva àrea d'influència. Per això, demanem al govern que ens faci confiança i ens doni la capacitat real, els recursos i l'autonomia necessària perquè el territori sigui el motor d'aquestes regions del coneixement. Les nostres comarques aglutinen tots els elements necessaris per una autèntica regió del coneixement. Tenim universitat, centres de recerca, institucions, empreses i societat equiparables a la majoria de regions de coneixement europees. El país que volem hauria de ser una Catalunya formada per la suma de regions emprenedores i autogestionades. Volem responsabilitat i ens comprometem a rendir comptes. Soc conscient dels riscos que té, en el nostre cas, recuperar el concepte, però no ens quedem atrapats en el nom. Parlem de exemples pràctics. La necessitat de descarbonització de la indústria i de la mobilitat del nostre territori i el desenvolupament de nous vectors energètics, com l'hidrogen verd, poden fer-ho possible, poden ser un objectiu clar comú. El que hem de fer és alinear objectius de tota la societat i donar-hi respostes. I la universitat, que ha de tenir un paper clau en aquest procés, hi ha de ser, però no hi ha de ser sola, perquè les regions del coneixement no són un projecte només d'universitat, són un projecte de país, perquè donen resposta a necessitats de país. I només podrem trobar respostes efectives si tots els agents, tots, ens alineem en la mateixa direcció per assolir aquest coneixement, aquestes noves tecnologies que donen respostes efectives a les necessitats de les empreses i de la societat. Perquè ho he dit en més d'una ocasió, si les empreses no es fan seu qualsevol projecte que puguem impulsar des de les administracions i la universitat, si no tenim clar que hi ha d'haver-hi també empreses liderant tots aquests projectes, ens equivocarem. Fa pocs dies vaig assistir a la presentació d'una inversió de més de 230 milions d'euros per fer un electrolitzador per portar hidrogen renovable al polígon petroquímic de Tarragona. El projecte està liderat per 5 empreses i això, lluny de veure com una amenaça, ho hem de veure com una oportunitat. La descarbonització i el desenvolupament de tecnologia a través de l'hidrogen verd són projectes que donen sentit a una regió del coneixement. També en el cas del Baix Camp i les Terres de l'Ebre, tenim com a universitat reptes i oportunitats similars. Ni més ni menys que trobar respostes i solucions al programa de desnuclearització que ha aprovat el govern català. Disculpeu-me si m'he allargat més del previst en aquesta primera part, però com us deia, crec que és important tenir una mirada llarga i tenir clar, més enllà de la feina del dia a dia, el marc en què ens movem i quins són els grans reptes que tenim com a universitat i com a país. Entro, doncs, sense més preàmbuls, a la segona part del discurs, parlant d'objectius més imminents que ens emmarcaran el curs acadèmic actual. Un curs que té com a fet diferencial l'haver eixamplat fronteres físiques, perquè per primera vegada la Universitat Rovira i Virgili ha obert una seu oficial fora de les comarques del Camp de Tarragona, de les Terres de l'Ebre i el Baix Penedès. Com tots sabeu, parlo de la seu de Vilafranca del Penedès, on des d'aquest curs s'imparteix el grau d'infermeria. És, sens dubte, una bona notícia, molt bona. I esperem que la complicitat de les institucions locals arribi
a un element molt més gran del que tenim, que no sigui el d'avui un punt de partida, sinó que sigui l'element per construir un projecte molt més gran. No us atabalaré en xifres, n'hi ha moltes, però sí volia destacar que aquest curs la xifra d'estudiants de nou accés i d'estudiants matriculats és la més alta des que vam implantar el sistema de màsters i que també ha incrementat el percentatge d'alumnes que ens escollen en primera opció. Pot semblar un acte més, pot semblar un curs més, però per 3.318 persones serà el primer cop que accediran a la universitat. Benvinguts i benvingudes tots i totes. Gràcies per fer-nos confiança. Us podem assegurar que treballarem perquè la Universitat Rovira i Virgili sigui la vostra referència, perquè estigueu orgullosos i orgulloses d'haver escollit la URB com la vostra universitat. Durant la campanya electoral que m'ha portat al rectorat, jo i el meu equip ens vam comprometre a treballar des del primer dia. I ho vam voler exemplificar, aquest anar per faena, amb les 10 actuacions a desenvolupar durant els 100 primers dies. Hàbils. Alguns ja han estat executats i la resta estan en procés. En la sessió de Consell de Govern de 27 d'octubre entrarem en detall. Però aprofitant que tenim la consellera, volia fer esment al tercer punt d'aquest decàleg, que és la presentació del pla de xoc per recuperar les places. Ho sap molt bé la consellera, perquè com bé recorda, el passat 30 d'agost ens vam reunir i li vam traslladar aquesta necessitat. I tal com ja ens va avançar aquell dia, va repetir a l'acte d'inauguració del sistema universitari català i ha repetit avui, m'alegra sentir-la quan parla també de prioritzar en els propers pressupostos un pla de xoc que prioritzi les persones i el relleu generacional de les nostres universitats i de la nostra universitat. Realment ho necessitem, és la nostra primera prioritat. El dia de la presa de possessió li vaig dir que no era el moment de demanar-li coses, però avui sí, avui toca. Li demano la complicitat necessària per assegurar aquest relleu generacional de professorat permanent i també del personal d'administració i serveis. Ajudeu-nos a resoldre un problema estructural que ens porta a ser la universitat amb el percentatge de professorat associat més gran de l'Estat espanyol. Al marge de la demanda, tampoc puc estar-me'n de fer palesa la meva preocupació per la situació política del país. Més enllà de les incerteses i de les conseqüències que se'n puguin derivar, aprofito, com abans ha fet el president del Consell Social, per reclamar que, sigui quina sigui la composició del govern, ens conjurem tots plegats per mantenir com a full de ruta el Pacte Nacional per la Societat del Coneixement. També ho vaig demanar en seu parlamentària. Necessitem un marc estable per encarar i superar la complexitat del context actual, amb uns costos d'energia i de personal disparats. I aprofito que parlo d'increment de costos energètics per introduir una derivada d'aquest factor que ens marcarà a tots i a totes durant aquest curs acadèmic que avui arrenquem. És la necessitat imperiosa d'implementar un pla d'emergència energètica que ens obligarà a dur a terme restriccions importants a tots els nivells. Estem parlant d'unes previsions de despesa energètica que més que doblen els costos actuals i que si bé entenem que des de la Conselleria seran sensibles a aquesta necessitat sobrevinguda, no podem renunciar a implementar un pla que afrontem com un repte en positiu, com un estímul per aconseguir fites d'eficiència energètica que en altres circumstàncies potser hauríem trigat anys en assolir. De la mateixa manera que la pandèmia va accelerar la digitalització, el repte que ara encetem és en fer un pas de gegant en l'estalvi energètic per assegurar un sistema i una societat més sostenible. Aquest pla a 4 anys té com a objectiu a curt termini contenir els efectes de la crisi energètica i a mitjà i llarg termini racionalitzar la despesa minimitzant els efectes sobre els serveis que requereix la comunitat universitària. Això, efectes pràctics, voldrà dir que l'any que ve, aquest curs, hem de ser capaços de reduir un 10% la despesa energètica. He iniciat aquest segon bloc fent referència a les actuacions durant els 100 primers dies. Però el que realment és important
el que tenim el ferm convenciment és seguir com a full de ruta el que era el nostre programa electoral. Els principals àmbits d'actuació de l'any 2000, del curs 22-23, els podem dividir en dos grans àmbits. El primer, més de caràcter burocràtic i de feina del dia a dia, estarà focalitzat en l'adaptació a les normes vigents i futures, tant les derivades del desplegament del nou Estatut, aprovat en el darrer mandat, com les derivades, se'n feia esment, de la LOSU, de la Llei de la Ciència i de la Llei de la Ciència. Tampoc tenim estabilitat en marc normatiu. Sense oblidar el Real Decret, això els degans segur que ho saben i deganes, 822/2021, que ens estableix l'organització dels ensenyaments universitaris per assegurar-ne la qualitat. En aquest àmbit, l'acreditació de títols és d'una importància cabdal. I som conscients de la feina que ens suposarà adaptar-nos als paràmetres que exigeix la nova normativa. I ja que toca, aprofitem-ho també per implementar millores en l'estructura i en les metodologies dels ensenyaments. El segon àmbit fa referència a accions a mitjà i llarg termini, com són arrencar els contractes programa amb centres i departaments o els plans estratègics en l'àmbit de docència i la recerca. Toca decidir com volem que evolucioni la universitat i això ho hem de fer de forma conjunta amb tots els agents, des de la participació i la discussió com a punt de partida. També en l'àmbit del PAS, del personal d'administració i serveis, el punt de partida serà la radiografia de la situació a partir del diàleg amb el col·lectiu. Això ja ho hem començat en les diferents reunions que tenim amb les unitats. Hem iniciat el camí i ho volem culminar amb una futura concreció de la carrera professional. I pel que fa a l'estudiantat, ho he remarcat en les diferents entrevistes i discursos d'aquests primers mesos. Volem fomentar la vida universitària i la implicació de l'estudiantat més enllà del que ja se'ns dona per fet. Formació de qualitat, capacitació professional en cadascun dels graus, màsters i doctorats que impartim. Eduquem el nostre bé més preuat, els i les joves. I anar més enllà vol dir aconseguir la seva implicació activa, la seva participació en el dia a dia universitari. Per això, aquest serà el primer curs en què la URB tindrà festa major i pressupostos participatius. També tenim accions transversals, com la internacionalització de la universitat, i això suposa, de manera implícita, una aposta ferma per les terceres llengües. Unes terceres llengües que no ens han de fer oblidar la importància de preservar la nostra pròpia llengua. En aquest sentit, impulsem un pla de política lingüística i hem iniciat una campanya a les xarxes per preservar l'ús del català com a llengua vehicular a la nostra universitat. Podria continuar desgranant més actuacions, però no m'allargo més i acabo com he començat. Són molts els reptes que tenim i no ens falten ni ganes ni il·lusió per tirar-nos endavant. Tenint el coneixement i el sentit crític com a aliat, i espero i desitjo comptar també amb la vostra complicitat. La del Departament de Recerca i Universitats, per descomptat, la del Consell Social, la de les administracions del territori i, sobretot, la de la comunitat universitària avui representada per tots i totes en aquesta aula magna. Gràcies a tots per acompanyar-nos. Malgrat les incerteses d'un futur difícil de pronosticar, tinguem sempre present el lema de la nostra universitat. Per la saviesa, lliures. Per la llibertat, savis. Queda, doncs, inaugurat oficialment el curs acadèmic 2022-2023. Moltes gràcies. Moltes gràcies per les seves paraules, rector. Esperem que aquest sigui un curs il·lusionant i ara sí, per cloure l'acte, la coral de la universitat interpretarà el Gaudeamus Igitur. Gaudeamus Igitur, iubet est unus sumus.
Gràcies a la Coral de la Universitat Rovira i Virgili per aquesta interpretació. Fins aquí l'acte inaugural d'aquest nou curs 2022-2023. Ara podran gaudir d'un aperitiu a la plaça de la Concòrdia d'aquest campus Catalunya. Que tinguin molt bon curs.